Als estius de 1882 i 1883, Verdaguer feu llargues caminades pel Pirineu. Va fer l'ascensió a l'Aneto i tornar a pujar al Canigó. Verdaguer prenia notes de tot el que veia en forma de dietari, que després publicaria com a reportatge en el setmanari biguetà La Veu del Montserrat i en la revista barcelonina La Il·lustració Catalana. L'objectiu fonamental d'aquestes excursions era la composició de Canigó, publicat a finals de 1885. Una llegenda pirenaica del temps de la Reconquista, com aclareix el subtítol de l'obra. Es tracta d'un segon poema èpic amb el qual Verdaguer pretén contrarrestar la suposada espanyolitat de la seva primera epopeia, l'Atlàntida. A diferència d'aquesta, Canigó, pel tema, la forma i l'ús de la llengua, es converteix de seguida en la millor obra poètica de Verdaguer. Canigó és un dels dos grans poemes èpics de Verdaguer, juntament amb l'Atlàntida. En aquest poema es presenten dos grans nuclis narratius, un que en podríem dir històric, un altre que en podríem dir legendari. I Verdaguer sap entrecreuar i jugar perfectament aquests dos mons per mostrar-nos el que és la seva gran intenció poètica amb el poema. Per Verdaguer, la pàtria parteix de la voluntat providencial de Déu i se significa, es mostra, en la història per una banda i en la naturalesa per l'altra. Aquests dos mons són els que juguen constantment al voltant d'aquests nuclis i que se'ns presenten en el poema com una gran maquinària ideològica per una banda, poètica i literària per l'altra. Poques vegades podríem presentar un exemple de potència narrativa, de potència poètica i a la vegada de gran densitat ideològica. I això se'ns ofereix esplèndidament a les planes de Canigó. Lo Canigó és una magnòlia immensa que en un rebrot del Pirineu s'abada. Per abelles té fades que la volten. Per papallons, los cisnes i les àligues. Formen son calzes querides serres que plateja l'hivern i l'estiu d'aura. Grandiós veire on veu olors l'estrella, los aires rellentor, los núvols aigua. Les boscúries de pins són sus barbissos, los estanyols ses gotes de rosada, i és un pistil aqueix palau aurífic, somni de l'oja que del cel davalla. Poema de filiació romàntica dedicat als catalans de França, Canigó constitueix la síntesi màxima dels sentiments de religiositat, catalanitat i identificació amb la natura. Verdaguer fonamenta els orígens de Catalunya en la fe que mou el poble cristià enfront de la invasió sarraïna. Al costat dels elements històrics hi apareixen personatges fantàstics, com les fades, que promouen una tensió dramàtica en la qual queda atrapat Gentil, el jove cavaller somiador, fill del comte Tallaferro. Aquesta duplicitat de nivells permet a Verdaguer passar ràpidament per les parts narratives i aturar-se en els moments lírics i descriptius. Escoltem-ne dos fragments, el primer real i geogràfic, el segon irreal i fantasiós. Què són los Pirineus? Serpent de forma, que eixint encara de la mar d'Astúries, per veure l'aigua on se banya Empúries, atravessa pel mig un continent. Quan ja la mar Mediterrània arriba, al mirar-la, potser tan espantable, amb un colp de s'espasa formidable, en dos lo mig partir l'omnipotent. Sota sus peus alats, estrelles veuen passar damunt sus fronts i entre les branques dels negrosos avets com perles blanques que fugen arruixades pel cel pur i reflectint lo firmament en l'aigua, al vorejar los dos ses clares ones, entre boirines i salístia estones,
creuen seguir los astres per l'atzur. El cant de Gentil és un dels passatges més lírics i romàntics de tot el poema. Amor, amor, on m'apujares? On sou amics? On sou mos pares? I jo mateix digueu-me on sou. Digues-m'ho tu, Griselda vella, marmosa estrella de Canigó. I tu, ets del cel guspira eterna o sols fantàstica lluerna? Dus a l'infern o al paradís? Més és ací tan dolç lo viure, veient somriure ton ull blavís. Que se me'n dona de la terra, si et tinc ací en est cim de serra. Més com nos mira el sol naixent. Porta'm vers on surt com punzella que s'esvedella pel firmament. Dus-me vers on los ulls va cloure de sa carrossa l'or fent ploure, rei que es retira a son palau i de son golf al golf d'estrelles buguem entre elles per lo cel blau. Puja'm amunt de branca en branca des d'on lo món com arbre arranca fins al cimal entre el fruit d'or. Puja'm amunt i amunt encara, mostra'm la cara del Criador. Més si jo et tinc, per què m'enyoro? Si tu em somrius, doncs de què ploro? Lo cor de l'home és una mar. Tot l'univers no l'ompliria. Griselda mia, deixa'm plorar. Els dos campanars que clouen actualment el poema Canigó constitueixen potser un dels poemes més notables de Verdaguer, més densos de pensament, més reeixits d'expressió. Fonamentalment, els dos campanars ens venen a dir això. Per una banda hi ha la història, per l'altra hi ha la naturalesa, que ens fan descobrir quina és la nostra pàtria. Però a l'hora de considerar els signes històrics, Verdaguer es troba en les runes dels grans monestirs, en la destrucció de Sant Martí del Canigó, de Sant Miquel de Cuixà, de Montserrat, les grans destruccions del segle XIX. Què li quedarà aleshores per afirmar la pàtria? Si la pàtria era el resultat de la voluntat de Déu i ara els homes han aconseguit destruir els seus signes, quin serà el signe potent que persistirà? Serà, i no n'hi ha cap més, la naturalesa simbolitzada en tota la potència del Canigó. Doncs, què us heu fet, superbes abadies, Marcèvol, Serra Bona i Sant Miquel? I tu, decrèpit Sant Martí, complies aqueixes valls de salms i melodies, la terra d'àngels i de sants lo cel. Dels romànics altars no en queda rastre, del claustre bizantí no en queda res. Caigueren les imatges de l'abastre i s'apagà sa llàntia com un astre que en Canigó no s'encendrà mai més. Com dos gegants d'una legió sagrada, sols encara hi ha drets dos campanars. Són los monjos darrers de l'encontrada, que ans de partir per última vegada contemplen l'enderroc de sos altars. Lo que un segle bastí, l'altre ho aterra. Més resta sempre el monument de Déu. I la tempesta, el torb, l'odi i la guerra, el Canigó no el tiraran a terra, no es brancaran l'altívol Pirineu.